Són els 147 alumnes dels 5 grups de quart d'ESO de l'Escola Pia fent les proves d'avaluació de les competències bàsiques que convoca el Departament d'Ensenyament. A tota la ciutat, 2.294 nois i noies les realitzen simultàniament. A la comarca, més de 8.500 i a tot Catalunya, més de 64.200. A primera hora del matí han mesurat el seu nivell en llengua catalana, un fragment de la plaça del Diamant de Mercè Rodoreda i un article del diari Ara sobre els mosquits tigre han servit per explicar el significat de paraules en el context, relacionar conceptes i ordenar idees. Finalment, han hagut d'escriure 10 o 15 línies sobre la pèrdua d'algun objecte important. L'examen de català ha deixat bones sensacions entre els estudiants. A segona hora, matemàtiques els feia més respecte. Problemes amb fraccions i coses d'aquestes, amb sistemes d'equacions, alguna cosa així. Dijous s'examinaran de llengua castellana i primera llengua estrangera. Diuen que la novetat d'aquesta convocatòria està en aquest darrer examen, on els alumnes hauran de comptar les paraules de la seva redacció final en anglès o francès. Per tercer any consecutiu, aquestes proves permeten avaluar el grau d'assoliment de les competències bàsiques al final de l'etapa obligatòria. Però també ens serveix una mica per veure a cada escola doncs, quins punts pot tenir més fluixos i a més va molt bé perquè la prova arriba a les famílies i arriba desglosada en diversos ítems, tant de català, castellà, idioma, de mates, doncs cada ítem diferent, i així pots veure de cada alumne quines coses pots treballar més, pots insistir més. En les edicions anteriors, l'Escola Pia ha obtingut uns bons resultats en aquestes proves, situant-se, diuen, en la franja alta. Les correccions d'aquestes s'enviaran als centres i a les famílies a partir del 24 de març. El Partit dels Socialistes denuncia que amb 2 anys d'aplicació de la reforma laboral, la llei ha fet augmentar l'atur, disminuït el nombre d'afiliats a la Seguretat Social i ha facilitat els acomiadaments, especialment dels treballadors amb més antiguitat. També asseguren que la reforma ha acabat amb els convenis col·lectius, s'han perdut drets aconseguits en els darrers 30 anys i en conjunt ha creat una societat amb més desequilibris. Els socialistes, que també acusen la complicitat de la Generalitat, alerten que els aturats majors de 45 anys són el col·lectiu més afectat per la reforma. El fet de que la Generalitat hagi perdut la competència de ser autoritat laboral amb els expedients de regulació, és a dir, havia d'autoritzar administrativament els expedients de regulació, que això portava amb que el 90% dels expedients eren acordats. Això ens està portant a que la majoria d'expedients o molts expedients no siguin per acord. Lo que quieren encargarse, y se lo han cargado, es la negociación colectiva, que ya lo ha explicado bien la Montserrat, abaratar el despido, bajar salarios y cargarse todos los derechos de los trabajadores y trabajadoras que han conseguido durante estos últimos 34 años. El PSC assegura que derogarà la llei quan hi hagi un canvi de majories en el govern. Els socialistes proposen crear un pla d'emergència per a l'ocupació amb especial atenció pels majors de 45 anys, un pla industrial per a Catalunya, més protecció social que eviti les creixents bosses de pobresa i una política fiscal més equilibrada que redueixi la diferència entre rics i pobres. L'equip MotoSpirit, format per 8 estudiants de l'últim curs d'enginyeria industrial del campus de la UPC a Terrassa, units per la seva afició al motor, ha presentat el prototip a escala real de la motocicleta que participarà a la carrera universitària MotoStudent. És la primera vegada que un grup representa l'escola en aquesta cursa internacional. La competició se celebrarà a l'octubre al circuit de Motorland Aragón, on s'enfrontaran 30 universitats de 5 països diferents. Quan un és capaç de dissenyar qualsevol cosa i és capaç de produir-la fins al final, aprèn moltes coses, i moltes coses que és difícil d'explicar-les amb una pissarra. Per tant, no és només passar-s'ho bé, sinó que és desenvolupar una sèrie de competències professionals molt importants. La moto serà molt semblant a les que es poden veure en les competicions professionals i comptarà amb els darrers avenços tecnològics i un disseny atractiu, original i esportiu. ¿Qué ventajas obtenemos con este modelo a escala real? En primer lugar, nos permite la fabricación del carenado, obteniendo una personalidad propia. Es decir,
evitamos el tener que caer en modelos preestablecidos en el mercado. Ja fa un any que els estudiants treballen en el desenvolupament de la motocicleta, que es construirà amb xassís tubular de fibra de carboni. Tanto el tema de la maqueta como el tema del diseño de todo el bastidor y basculante, lo que es el chasis en 3D, que no lo han dicho pero ya lo tienen acabado, pues lo han hecho bien. Han optimizado, yo creo que han hecho algo bastante innovador. Els estudiants han iniciat una campanya de crowdfunding amb la plataforma Goteo per aconseguir el finançament necessari. En 40 dies haurien de recaptar 3.500 euros. Amb aquesta quantitat i el suport de les empreses col·laboradores, l'equip pretén tirar endavant el seu projecte. El trànsit a la Rambla d'Ibèria de Sabadell es veurà afectat amb restriccions a partir del proper dissabte 22 de febrer i durant un període d'uns 2 anys. En concret, es tancarà la circulació el tram comprès entre els carrers de Sant Jordi i Pau Claris i es desviarà el trànsit pels carrers de l'entorn. Actualment, la Rambla d'Ibèria discorre en un tram per sota de les vies de ferrocarrils de la Generalitat. Els treballs de soterrament de les vies previstos en aquest àmbit dins de la prolongació de la línia fan necessari el tancament d'aquesta important via de comunicació de Sabadell fins al final de les obres. A més del trànsit local, aquesta restricció de la Rambla d'Ibèria té incidència en els accessos de la ciutat sabadellenca, en especial des de l'autopista C58. Així, es recomana als usuaris de l'autopista que a partir d'aquesta data utilitzin sortides alternatives a la de Sabadell Centre. D'altra banda, també es recomana l'accés a la zona nord per la ronda de l'oest. Tot plegat també comportarà la modificació del recorregut dels autobusos urbans de les línies 4 i 44 i els interurbans E1, Express.cat, C2, línia de Sant Fost i serveis nocturns N61 i N64 que uneixen Barcelona i Sabadell. La Generalitat té en marxa el perllongament de ferrocarrils a Sabadell, que abasta 4,4 quilòmetres de nova línia amb 4 noves estacions. L'actuació compta amb un pressupost de 430 milions d'euros. En el primer semestre d'enguany s'impulsarà la licitació dels treballs d'arquitectura, instal·lacions, via, catenària, senyalització i enclavaments. Es preveu que la nova línia entri en servei el 2016. Els bombers han trobat sense vida l'operari desaparegut en ensorrar-se un edifici aquest dimarts a la tarda al centre de Sabadell. Després de més de 5 hores buscant-lo, els bombers no descartaven trobar-lo amb vida, fet que al final, malauradament, no s'ha produït. Les tasques de desenrunament han estat perilloses i laborioses. La façana i una part de la paret lateral de l'antiga fàbrica tèxtil Abat Ribera, al número 71 del carrer Montserrat, ha caigut per causes que encara es desconeixen mentre 3 operaris treballaven a la zona. Els treballadors feien tasques amb una màquina en el solar contigu al magatzem que s'ha esfondrat. Fins a 16 dotacions de bombers de la Generalitat han treballat tota la tarda de dimarts amb l'ajut de gossos ensinistrats per trobar el treballador en vida en un espai on hi havia uns fonaments que s'han omplert de runa. Els cossos de seguretat han acordonat els carrers del voltant i han tallat els serveis com l'electricitat. Fins i tot alguns veïns d'on s'ha produït el sinistre accedien a casa seva acompanyats per la policia, tot i que la situació no presentava més perill. Les obres disposaven de la llicència corresponent i coincidien per la banda de darrere amb el pati de l'empresa Bosser, situada al carrer Alemanya. El Club Natació Terrassa va aconseguir 4 victòries al Trofeu d'Hivern de Natació que va organitzar el passat dissabte. La competició va aplegar un total de 256 nedadors procedents de 12 clubs d'arreu de Catalunya. La garenca Paula López va assolir 2 triomfs en imposar-se en els 200 i 400 metres lliures. Les altres 2 primeres posicions del natació van correspondre a Duncan Carce en els 400 lliures i Julia Peruche en els 100 metres braça. Aquests 2 nedadors també van acabar segons en els 200 papallona masculins i en els 200 metres braça femenins, respectivament. L'equip terrassenc va ser un habitual en el podi en aquesta competició, ja que va sumar 5 segones posicions més i 9 tercers llocs en diferents proves. A més, el natació va aconseguir noves marques mínimes per al Campionat d'Espanya júnior i infantil, com per exemple Maria Buch en els 200 metres estils, Sandra López i Marta Romero en els 100 lliures i Elena Núñez en els 400 lliures i en els 400 metres estils.
El club de rugbi Carboners de Terrassa va sumar dissabte la setena victòria de la temporada, trencant així una dinàmica negativa de dues derrotes consecutives. Els agarencs van superar per un contundent 82-12 l'últim de la taula, el Ripollès, en la darrera jornada de la fase regular. Un triomf que permet als de David Jiménez classificar-se per les semifinals al play-off d'ascens a la segona catalana per primer cop a la història del club. El partit contra el Ripollès, equip de nova creació aquesta temporada, va deixar ben clara la diferència de potencial que hi havia sobre el terreny de joc. Després d'uns primers minuts de temptejos, els terrassencs van imposar la seva millor defensa i clarividència en atac. Amb aquesta victòria, els carboners finalitzen la fase regular en segona posició del grup nord de la tercera catalana. El seu rival al play-off serà el Químic B, que ha guanyat la fase regular del grup sud. El partit d'anada es disputarà el cap de setmana del 8 i 9 de març. L'altra eliminatòria la disputaran el Club Esportiu Universitari de Barcelona contra el Garrotxa. L'Ajuntament de Matadepera ha ofert aquest dimarts al vespre una recepció a les senyores de l'hoquei. Aquest equip, que va participar aquest passat cap de setmana al Campionat d'Espanya Femení d'Hoquei Sala celebrat a Gijón, va assolir la medalla de bronze en aquest torneig. Les senyores de l'hoquei van competir sota el paraigües del Matadepera 88, assolint un meritori tercer lloc, atès que la plantilla la formen exjugadores d'hoquei del Club Deportiu Terrassa, de l'Egara i de l'Atlètic, algunes d'elles amb més de 10 anys des de l'últim cop que havien jugat un partit oficial. La renúncia de tots els equips catalans a participar en el Campionat d'Espanya per motius econòmics va permetre al conjunt de Jordi Balcells prendre part en aquesta competició. Després d'acabar segones del seu grup, aquestes veteranes, però grans jugadores, es van plantar en la final de consolació, derrotant el Sardinero per 3-2 i aconseguint una medalla de bronze amb gust d'or. El títol va ser per al Club de Campo. L'organització del Campionat d'Espanya, a més, va lliurar a les senyores de l'hoquei el premi a la millor jugadora, una distinció que normalment s'atorga a títol individual, un guardó que l'equip ha donat a l'Ajuntament pel suport al llarg d'aquest viatge. Ningú, o potser només elles, confiaven en arribar tan lluny, el que està clar que la temporada vinent és més que probable que tornin a repetir l'experiència. Terrassa compta per primera vegada amb un cicle de cultura medieval. Fins a finals d'any, diferents espais i entitats de la ciutat oferiran activitats per donar a conèixer la riquesa i la diversitat d'aquest període. Des de la ciència i la tècnica, passant per la literatura, l'art, el tèxtil, recuperant arxius i documents antics. La presentació pública d'aquest nou cicle s'ha fet a la Seu d'Ègara, amb la presència dels representants de les diferents entitats que hi col·laboren. Ajuntament de Terrassa, Amics dels Clàssics, Museu de Terrassa, NACTEC, Centre de Documentació i Museu Tèxtil, Xarxa de Biblioteques, Arxiu Històric i Editorial Barquino. El regidor de Cultura, Amadeu Aguado, ha destacat aquesta suma d'esforços. Reconvertir, crear activitat a l'entorn de la cultura medieval, sumar aquella que hi ha, es fa tradicionalment a l'any i crear-ne de noves, configurant un calendari, diguem-ne, per apropar el patrimoni amb formes i visions diferents. El cicle es podrà gaudir, sobretot, als espais que formen part del patrimoni medieval de Terrassa, com la Seu d'Ègara, el Castell Cartoixa i la Torre del Palau. Es faran xerrades, conferències, visites i itineraris guiats, clubs de lectura, projeccions de cinema i també tallers adreçats als més petits.